De Franz Kafka s'ha dit de tot. Que era un figamolla, que va viure intensament, que tenia personalitat esquizoide. Alguns pensen que Gregor Samsa és el seu alter ego, perquè els dos van mantindre relacions conflictives amb els seus pares i van sentir-se sempre molt diferents, tant físicament com psicològicament. Kafka va morir l'any 1924, amb l'edat de 40 anys, per una tuberculosi que arrossegava des de feia molt de temps. Ni la Metamorfosi ni cap altra de les seues novel·les li van donar la fama en vida, i de poc no li la donen després de mort, perquè abans de morir va demanar al seu amic Max Brod que cremara tots els seus escrits, fins i tot els publicats. Però la desobediència de Brod va permetre que la Metamorfosi guanyara prestigi al cap d'un temps i es convertira en l'obra de capçalera dels existencialistes, que pensen que les persones som 100% responsables del sentit que li donem a les nostres vides.